lema de campanya... Valor d'Esquerres és el lema amb el qual ha encetat la cursa electoral Esquerra Unida a Balears. L'acte central de la formació serà el dia 11 de maig amb la presència del seu coordinador general, Cayo Lara. Esquerra Unida confia a aconseguir un 7% dels vots a Palma i representació a totes les institucions. Probablement arribin diversos envios a les llars.